Sí, molt especial, no? El primer gol amb aquesta samarreta i sobretot per la victòria de l'equip, no? I el passe a la següent ronda, que era el més important. Sí, està clar que sé perfectament les qualitats que puc tindre i les que no tinc per millorar, però bueno, al final el més important és que ha entrat i és el que compta. Sí, està clar que l'ambició de qualsevol persona, pues, és bona, no? Per jugar al futbol i ho ha demostrat, no? Al final, un jugador quan està dolç sempre vol el baló i el més important, si està lliure, pues, intentar donar-la. Sí, estoy muy contento para la victoria y para mi primer gol en el Camp Nou. Estoy muy contento, es el primero del partido, es muy importante para ganar el partido, es mi primer gol a casa, no, es especial. Sí, sabemos que tenemos mucho la pelota esta semana, es muy importante de atacar, para la presión alta, es una instrucción del míster, y esperamos que con Aleix hacemos muy bien.